Hola a tothom! Bé, com ja sabeu, abans de donar pas als nostres convidats d'avui, deixeu-me que us repassi una mica el funcionament de la compra conjunta, que serà una manera d'estalviar i alhora donar suport als petits productors del territori. Com ja sabeu, a partir del dia 2 de novembre i fins al dia 30 trobareu a la web de Fem País un seguit de productes de diferents categories. Les podreu comprar fins que finalitzi la venda, és a dir, el dia 30, i a canvi d'això, els productors us volen obsequiar amb un seguit d'avantatges per esperar-vos aquest plaç de temps a rebre els vostres paquets. Com poden ser visites amb tasts gratuïts a cellers, a cerveseries, objectes, complements, petits vídeos, cursos i un seguit d'avantatges. I ara sí, avui parlem amb tres cellers de tres denominacions d'origen diferents, el Pla de Bages, el Priorat i l'Empordà, i per això tenim aquí a la Gemma de Masllunes, el Ricard dels cellers Escaladell i el Marc de l'Oller del Mas. Hola a tots. Hola, què tal? Hola, encantada que hagueu trobat un foradet a l'agenda per venir a explicar-nos una mica la història dels vostres vins. No sé qui vol començar explicant-nos, per exemple, la història del vostre celler, perquè entenc que tots teniu un bon llegat al darrere, oi? Poc o molt, però comencem fent de nord a sud, no pot ser? Sí, com vulgueu. Així començo jo, doncs, que sóc que estic més al nord. Nosaltres, començo. Nosaltres som un celler familiar que estem a Garriguella, a l'Empordà, i la nostra família ve durant moltes generacions, ha viscut al poble d'aquí de Garriguella i ha cultivat vinyes. També ens havíem dedicat i ens dediquem a l'elaboració de licors. De fet, els documents més antics que tenim de la família són del 1875, quan es va fundar la fàbrica de licors, on avui en dia també hi fem licors i fem ratafia. I l'elaboració de vins, també des de sempre hem sigut viticultors, havíem elaborat vins a doll, fins l'any 2000, que durant uns anys havíem portat el raïm a la cooperativa del poble, i l'any 2000, amb la il·lusió de recuperar la tradició familiar, vam fundar Masllunes. I des d'aleshores estem fent els vins en nom de Masllunes. Aquí al celler som el meu pare, des de fa uns anys jo també m'hi vaig incorporar i tenim un equip fantàstic. Molt bé, Gemma. Crec que li toca al Marc, doncs, eh? Sí, a Catalunya Central, Manresa, nosaltres estem al Pla de Bages. El nostre celler és Oller del Mas. És un celler que estem situats ben bé al cor de Catalunya, marcats per les muntanyes de Montserrat, que les tenim aquí ben bé aquí al costat. El celler ens data del 1964, la casa històrica, i des del 2004 que estem començant a elaborar vins i vins de qualitat, amb marca Oller del Mas. Aquí al Pla de Bages ja sabeu que som una denominació d'origen molt petita, que està formada actualment per 15 cellers i entre tots sumem unes 550 hectàrees. En el cas d'Oller del Mas tenim 61 plantades de vinya, però nosaltres com a filosofia treballem amb raïm propi, no comprem res que no vingui de la pròpia finca, i així d'aquesta manera controlem tot el procés, des de la matèria prima fins al producte acabat. Treballem de manera ecològica, per nosaltres és molt important, el tema ecològic i sostenible, que cada cop anem tirant més cap aquí, intentant de posar el nostre granet de sorra dintre del panorama mundial que estem actualment. I a part d'això també estem elaborant olis a partir d'Arlequina i Corbella, dues varietats, una autòctona d'aquí de la zona, i també elaborem vermuts, cerveses i altres productes que ens complementen la gamma dels 8 vins que estem elaborant en aquests moments. Molt bé, Marc. Des del Priorat, el Ricard? Des del sud, sí. Des del Priorat. I mira, el Priorat què vol dir? Priorat vol dir les terres del prior. I el prior era el prior d'Escaladell. I si ens remuntem a explicar una mica el que era la història de Cellers Escaladell, doncs una mica és el començament del cultiu de la vinya i del fer vi, el que avui en dia coneixem com a Priorat. Al segle XII, Alfons el Cast encomana l'Orde dels Cartoixans, que estaven establerts a la gran Chartres de Grenoble, de venir a fundar una cartoixa a les terres que havien estat recentment reconquerides als àrabs, i conta la llegenda que quan passaven pel que avui en dia coneixem com a Escaladell, que ho van batejar ells com a Escaladell, es van trobar un pastor que els va dir que cada dia tenia el mateix somni i que des de la base d'un pi
veia una escala per on baixaven i pujaven els àngels. Els monjos ho van prendre com una senyal i van decidir vestir el monestir just on hi havia aquell pi. Això és una llegenda, potser pot ser o no veritat, o el pastor s'havia fotut algun bolet dels que es poden trobar per allà, però el que és cert és que amb l'arribada dels monjos va ser el que va potenciar i va fer créixer el conreu de la vinya a Priorat. De tal manera que fins al 1835, que és quan hi ha la desamortització i els monjos marxen, en aquell moment les terres que eren dels monjos surten a subhasta i 4 famílies de Barcelona es queden a les vinyes que durant segles havien estat treballant els monjos i funden el que es coneix en aquell moment com a Unió d'Escaladell. Aquest Unió d'Escaladell avui en dia és el que coneixem com a Cellers d'Escaladell i encara estem conreant i treballant algunes de les vinyes que sabem que com a mínim el 1624, ja que hi ha un manuscrit d'un monjo a la Cartoixa, ja està ben plantada des de garnatxa. La garnatxa és la nostra varietat principal a l'hora de fer els nostres vins i és una de les 2 típiques que existeix a Priorat, que són la garnatxa i la carinyana. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do si ha plogut. Una miqueta. Què destacaríeu del vostre celler i dels vostres vins? Nosaltres treballem tota l'explotació en ecològic, només utilitzem el raïm de les nostres vinyes per elaborar els nostres vins i fem vins que tinguin un gran marcat caràcter de l'Empordà, per això treballem molt, sobretot amb garnatxes i carinyenes, que són les varietats típiques d'aquí. I els vins en general són vins amb concentració i molt frescos. Nosaltres, en el nostre cas, les característiques principals serien una mica les varietats, no? Les varietats autòctones que també utilitzem aquí a la zona, en especial la picapoll, que és la nostra bandera que ens permet anar a qualsevol punt del món i oferir varietats diferents a la resta, no? A part de la picapoll, estem treballant ja samsó, somolls, garnatxes, cada cop varietats autòctones catalanes, que al final el que busquem és buscar la màxima identitat possible i transmetre d'alguna manera el nostre paisatge, el nostre territori, la nostra identitat amb els vins, no? Que al final, quan tastem i tastem a cegues, esbrinar d'on és aquell vi és molt difícil. I el que intentem és intentar que la gent trobi unes característiques amb cada un d'ells i que els sàpiguen identificar en una zona, no? Aquest és el nostre objectiu, el que busquem. Ara els hem passat a tots vegans, tenim els vins vegans, que ja sabeu que és un procés de clarificació, que utilitzem una proteïna, que en aquest cas és vegetal en comptes d'animal, i podem posar que els vins són vegans. I és una característica que també ens ajuda d'alguna manera a diferenciar-nos i a fer vins diferents. Molt bé, doncs nosaltres una miqueta com Valtros intentem posar el paisatge, la història i el llegat aquest dins l'ampolla, però com a diferència a Escaladell, suposo que la majoria dels que veureu aquest vídeo sabeu que Priorat es caracteritza bàsicament pel seu sòl de llicorella, que dona aquesta mineralitat, aquesta concentració, aquesta alta maduració als seus vins. Doncs Escaladell està situat a la part més nord i a més alçada, i justament on s'acaba la llicorella. Llavors, aproximadament el 50% de la nostra vinya està situada sobre aquesta pissarra, sobre aquesta llicorella, i és el que ens dona la tipicitat, aquesta profunditat, aquesta densitat dels vins. Però l'altre 50% de la vinya que tenim a Escaladell està situada en alçada, rascant gairebé els 800 metres, la vinya més alta que tenim, i sobre argila i calcari. I això fa que si comparem els vins segurament d'Escaladell amb els que es fan al centre del Priorat, on només hi ha pissarra, els vins d'Escaladell segurament siguin un pèl menys estructurats que els que trobem només de pissarra, però tenen pHs més baixos, tenen una acidesa més alta i fa que es mantinguin joves durant més temps dins l'ampolla. En quant a varietats, de les 2 típiques del Priorat, com us deia abans, Escaladell, degut a aquesta alçada i està més al nord, només existeix o només ha existit històricament garnatxa. La carinyana és una varietat de cicle més llarg i no arribava a madurar a la zona d'Escaladell. També és cert que avui en dia, degut a tot el que ens està passant amb el canvi climàtic, ens estem plantejant plantar carinyana a Escaladell i creiem que podria arribar a madurar, però sí que és cert que històricament i fins ara tots els vins d'Escaladell estan basats en la garnatxa. Pels que anem més perduts, tot això és un món, Bueno, sí, tinc un amic que deia que en el món del vi
necessites 3 vides per poder començar a saber alguna cosa. Doncs sí, és un bon. I com més t'hi endinses, més t'agrada. Déu-n'hi-do. Perquè, Ricard, per la gent que pensa que un sommelier està tot el dia bevent i provant vins, entenc que hi ha una feina darrere que no veiem, eh? Espero que sí, si no el seu fet ja ho pagarà. Però, no sé, jo no soc sommelier, jo soc anòleg i més o menys també ens passa una mica el mateix, que estem gairebé tot el dia, i més ara en aquesta època, que justet hem acabat la verema i vas tastant i decidint quan s'ha de prensar, estàs tot el dia tastant. Però tastant no vol dir exactament beure, sinó que hi ha una cosa que es diu escopir, que també es pot fer, perquè si no, no arribaríem a migdia. Però jo crec que realment la feina del sommelier és una feina que els cellers hem d'agrair molt, perquè a banda d'obrir l'ampolla i servir-la, són els transmissors de cada una de les singularitats dels nostres vins i cada un dels nostres cellers a la gent que està a la taula. Llavors és una feina molt important pels cellers i pels que fem vi. Molt bé. Gemma, igual que la cançó del Sopa de Cabra, que els vostres vins estan tocats per la tramuntana, no? Què hi influeix aquest vent? La tramuntana, primer de tot ens influeix els empordanesos, el caràcter que tenim, i després, en quant als vins, també marca molt el caràcter dels vins, perquè els vins d'aquí són molt frescos i a la vegada amb molta concentració, i això és gràcies al clima i també als terrenys. I en quant a la vinya, doncs ens ajuda a tenir un bon estat sanitari de la vinya perquè evita que hi hagi humitat i, per tant, doncs, ens ajuda a combatre malalties o fongs a les vinyes. I nosaltres, per exemple, que treballem en ecològic, doncs és una gran ajuda a la tramuntana. Molt bé. Marc, a part de tot el tema del celler, sé que a l'Uller del Mas teniu tot un tinglado que heu muntat molt xulo. Explica'ns una mica més. Uller del Mas, principalment com a negoci principal, és l'elaboració de vins, però realment és una finca bastant gran. És una finca de 600 hectàrees, de la qual hem de treure una mica de rendiment i partit, no? I des de ja fa uns anys que estem treballant en diferents branques per intentar que tot això sigui sostenible. Vam començar amb una zona esportiva, amb un petit restaurantet. El que hem fet ara l'any passat va ser ampliar-lo, justament en pandèmia, que som visionaris, o sigui, en pandèmia, i engeguem aquest projecte. Però realment ens feia molta il·lusió i hem muntat un restaurant més gastronòmic per intentar que tots els clients o tota la gent que ens vingui a visitar puguin gaudir també de la part gastronòmica i de la zona esportiva. Després el que vam fer va ser ampliar amb allotjament. Nosaltres aquí tenim la gran sort d'estar molt a propet de Montserrat. Montserrat és un punt turístic molt important a nivell de Catalunya. Després de la ciutat de Barcelona, segurament és el punt més visitat i realment el que intentem és que la gent que vagi a visitar Montserrat ens vingui a veure aquí al celler, no? I els hi complementem el que seria una experiència. Visitar un celler, tastar vins d'aquí de la zona, juntament amb Montserrat, i d'aquesta manera tenim una circulació bastant important de turistes o de gent de fora que ens venen a visitar. Ara, per sort, tot això s'està recuperant i de mica en mica anem avançant. I després el tema de l'allotjament amb aquestes cabanes, intentar d'alguna manera tancar el cercle i intentar que la gent connecti amb la natura, amb l'entorn que tenim, amb el paisatge que tenim aquí al Bages. I d'aquesta manera intentar que una comarca com el Bages, que és una comarca que no és realment especialment coneguda pel tema turístic, d'alguna manera que la gent ens coneguin i coneguin els restaurants d'aquí de la zona i coneguin també totes les activitats que es poden fer aquí en el nostre entorn. Molt bé. Què oferirà Escaladei, Masllunes i Uller del Mas a la compra conjunta? Doncs a Escaladei oferirem un vi que es diu Prior. El Prior és un vi que per nosaltres és com la foto del que és la DO Priorat. És un vi que ens explica que és un vi de criança a la DO Priorat. Al final és un vi que està fet al raïm d'Escaladei i el raïm provinent d'altres zones de la DO Priorat. Un vi que una mica actua com a porta d'entrada, no? Com la definició del que seria una criança del Priorat. I si t'agrada aquest vi, travesses la porta aquesta i després tens un gran món de grans vins per tastar de la DO.
I una mica la fotografia del que és el vi negre al Priorat. Vosaltres, Gemma... No, Marc, perdona, que em salto l'ordre. Bueno, és igual, ja ens l'hem saltat. Si continuo, doncs nosaltres oferirem el Petit Bernat Blanc, que potser és un dels nostres vins més emblemàtics o més coneguts. Porta varietats forànies, però també porta el picapoll, aquesta varietat autòctona. I al final és un vi que anem a buscar que sigui fresc, que sigui aromàtic, que sigui fàcil. I l'altre vi que oferirem és una aposta que hem fet els últims anys també, que és recuperar una mica la zona del Vallès, on estem treballant també un celler, que es diu Celler Bellaserra, i allà doncs estem començant a recuperar tota l'activitat vitivinícola que també hi havia hagut antigament en aquella zona. I us oferirem el Benventat Negra Selecció, que és un vi fet amb garnatxa i samsó i amb 4 mesos de criança que realment li dona aquest toc afruitat, aquest toc fàcil i un vi que intentem que relació qualitat-preu agradi a la majoria de gent que el tasti. Gemma. Nosaltres també oferirem 2 vins. Un és el Cercium, que està basat en la garnatxa. És un vi amb 3 mesos de criança, que busquem que conservi els aromes de la fruita de la garnatxa, però al mateix temps sigui un vi amb complexitat i concentració. I, el nom és de l'època dels romans i vol dir tramuntana. I després un vi dolç, un moscat dolç, fet amb moscat de gra petit i perfecte per les sobretaules d'aquestes festes. Molt bé, una mica de varietat. Molt bé. Res, per anar acabant, la pregunta que faig a tothom. Per vosaltres, què és fer país? Per mi, fer país és posar en valor les empreses d'aquí, consumint producte i serveis de proximitat. Marc, Ricard? Jo estic una mica... O sigui, més o menys és que ja ho has definit perfectament, el que és fer país, però és buscar aquesta identitat, aquesta ajuda, que sort, ara poder la valorem més que abans, i tots comencem a consumir i a creure amb els productors, petits productors, de proximitat, intentar d'ajudar-nos i de crear aquest cercle que entre tots, al final, el que busquem és intentar de sobreviure i continuar treballant amb tot això que ens agrada, que en el nostre cas és l'elaboració de vins amb la terra i al final no deixem de ser pagesos i treballar la terra constantment. Sí, poca cosa em queda per afegir, però realment sí, per mi fer país és preservar el territori i deixar que la gent que és del territori pugui viure d'aquest. Al final, aconseguir que no es converteixi. Ui, el Ricard... Ara. Ricard, t'hem perdut. Bé, el Ricard, si no es connecta, ens despedirem en nom d'ell i jo em despedeixo de vosaltres. Si teniu alguna cosa a afegir... Jo, més que res, donar les gràcies per aquesta iniciativa que teniu, aquesta manera que ens teniu també d'ajudar-nos a donar a conèixer i arribar a més públic, perquè de vegades ens costa el tema de comercialització i amb els cellers tan petits com arribem. I gràcies a una iniciativa com la vostra doncs tenim aquesta sort de poder arribar a molta més gent i que ens coneguin i que valorin una mica el que fem i que gaudeixin. Molt bé, sí, al final la finalitat és aquesta, doncs donar suport a petites empreses del territori, que aquí tenim molta varietat i molta qualitat. Ricard, que ens havies abandonat. No, està bé això. Ara, deixar. Sí, m'ha entrat una trucada i no sé què passa. M'indagui massa amb això de la tecnologia, però que si n'hi ha una no pots fer una altra. Res, això, que el que estava dient era que la gent es pugui viure de Llinars, pugui viure al territori. Per mi això és fer país, preservar-lo i poder-lo ensenyar. I en quant al que deia el Marc, doncs res, que disfruteu ben vi i esperem que us agradin els vins a casa.
Molt bé. Moltes gràcies a tots tres per haver representat els vostres cellers i haver-nos explicat una miqueta la història. Recordeu que trobareu els vins d'Escaladei, de Mas Llunes i d'Oller del Mas a partir del 2 de novembre a la web de Fem País. Gràcies a tots. Que vagi molt bé. Moltes gràcies. Sí, adéu. Adéu.